Sant Julià de Vilatorta rebrà 1 milió d'euros de la Unió Europea pel projecte de rehabilitació de l'edifici Arca de Noè. Aquesta actuació es va presentar a la línia de subvencions Next Generation i ha estat la més ben puntuada de tot Catalunya i la quarta de tot l'estat espanyol. I el projecte presentat davant la Unió Europea ha estat el millor dels municipis per sota dels 5.000 habitants. Estem molt contents perquè el fet d'aconseguir aquesta subvenció de la línia dels Next Generation doncs ens permet gairebé revertir tot el finançament de l'obra, alliberar un munt de romanent de tresoreria que ens interessa molt per poder tirar endavant altres projectes que tenim de cara a la propera legislatura, i és un èxit doncs, tenint en compte que som el quart ajuntament de tot l'estat amb més puntuació en aquesta subvenció. Som el primer municipi menor de 5.000 habitants doncs, que ha aconseguit més diners, i estem molt contents, molt orgullosos per aquest tema. No? És com un premi a la feina ben feta. Aquest edifici està catalogat com a bé cultural d'interès local i fins ara tenia ús del consultori local. Amb la reforma, les dues plantes superiors passaran a ser la biblioteca municipal, un equipament que Sant Julià no tenia i que suplia amb el bibliobús. De fet, el bibliobús de les Guilleries, que és el que ens ve fer el servei cada dijous, doncs és un dels més utilitzats de la zona, i a part que creiem molt en el projecte de la biblioteca, perquè sí que és veritat que el bibliobús funciona espectacularment bé, però la biblioteca ens permetrà donar-li lloc al Club de Lectura, que ara mateix no té una seu fixa, i ens permetrà doncs, que tots aquells estudiants joves, sobretot nens de vinculat al batxillerat, que en lloc de baixar a estudiar a la Biblioteca de Vic, com s'ha fet tota la vida, no? I comprar-se el berenar a Vic, doncs es quedin aquí al poble, facin vida al poble i li donguin vida. No? És un projecte molt important, no només com un lloc on es guarden llibres, sinó com un objecte de dinamització de la cultura del poble. El projecte és d'alta complexitat i s'ha creat un espai interior que connecta les dues plantes per aportar més llum a la biblioteca. Tot i aquest fet, des del consistori confien que els terminis d'execució es podran complir. Terminis, calculem que l'obra estarà finalitzada el mes de març, llavors estem també treballant el projecte de mobiliari. El mobiliari calculem que tardarà un mes més a estar enllestit. És molt difícil parlar de terminis, però sí que en aquests moments les obres van a tempo, o sigui, van amb els terminis, complint terminis que han de complir, i jo gairebé m'atreviria a dir doncs, que potser el mes de juny podrem tenir la biblioteca acabada, que realment seria un èxit sense precedents, doncs, tenint en compte tot el problema que hi ha hagut amb l'entrega d'alguns materials, amb la pujada del preu d'alguns materials també essencials per una obra, doncs, que és una obra complexa. El total de les obres es van adjudicar amb un valor de més d'1.468.000 euros. I l'Ajuntament hi havia destinat una part de romanents que ara podrà utilitzar per altres projectes.